passat? Quin dia és avui? Som el 25 de desembre! M'he dormit! Mira que és incòmode aquest banc! Aquest banc és incòmode, però m'he dormit aquí 5 dies! Ai, el rei! Ai! Sí? Sa Majestat, Gaspar! Ah, sí! Tot fantàstic! Els nens a la terrassa són uns nens! Mare de Déu, quins nens més bons! Bueno, sempre n'hi ha algun que es porta malament, però bueno, són unes cosetes petites que no tenen importància, ja li vaig apuntant tot jo, no pateixi, Sa Majestat. Sí, el campament, sí, el campament, tot molt bé! Ostres, porto uns dies de feinada! Oh, miri, Sa Majestat, el que he fet és posar unes antorxes molt maques, una trona, una trona fantàstica, ben coberta, uns llums. Ui, ja veurà, és un lloc... No li puc ensenyar això. És que és una sorpresa, ja veurà el dia 3, Sí, no pateixis, Sa Majestat. Sí, vale. No sé si s'ho ha cregut, mare de Déu. Deixeu-me posar les piles perquè això se'ns en va de les mans. Va, som-hi!